sí que queda millor fer les inauguracions de les exposicions a peu dret i al costat de l'obra, però ja som aquí i per tant com que es tractarà de dir poques coses per part meva, perquè l'important òbviament és que vostès avui tinguin l'ocasió de veure el que s'exposa de la senyora Carme Riera, vull remarcar un parell o tres de qüestions. Aquesta és la tercera exposició. La tercera exposició actualment de la nostra universitat. I Arnaz Bravo va estrenar, no fa gaires mesos, va estrenar la funció artística d'aquesta seu consumada amb el seu homenatge a la llum de Tarragona. Avui és l'artista Carme Riera que ens ofereix, al meu entendre, una mostra realment insòlita. Crec que almenys en aquest adjectiu tots podem estar-hi d'acord. El títol és L'ou i el còl. És un títol que, de fet, fa referència a la matèria principal en què treballa, però jo també l'entenc, vista amb deteniment la seva obra, he tingut el privilegi de veure-la abans, que en aquest vernissatge, és, dic també, la mostra d'una capacitat d'expressió poètica de l'artista. Carme Riera ha realitzat un treball de conjunció entre una matèria primera que és variada i una actuació personal seva molt hàbil, per mi magistral. El resultat del qual treball és el sentit no sempre descobert de la fecunditat natural, que és una fecunditat il·limitada, de vegades és explosiva, de vegades és continguda, i així ho observem en l'obra de Carme Riera, una fecunditat natural que acaba component-se amb la fecunditat de la mateixa creació artística en si mateixa. Per això crec que en aquesta exposició de Carme Riera la creació hi té una doble significació. Per mi, tant l'àmbit que tenim aquí immediatament a la sortida del Pla de Nif com en el vestíbul de baix constitueix un espectacle d'altra banda singular, constituït per aquestes peces que vostès podran admirar. Hi ha una tècnica irrepetible i en tot cas inèdita que defineix, jo crec que molt més que la precisió subjectiva, que està sempre plena d'incerteses, la precisió de les nostres sensacions, aquesta tècnica defineix la conclusió que per l'artista pot ser de vegades definitiva, no sempre ho és, i potser en alguns casos ens pot fer pensar que no ho és mai. M'agradaria que, per exemple, ens expliqués per què l'ou i el còl, no com a títol de l'exposició, sinó com a elements d'inspiració de l'obra de Carme Riera, o que ens digui el que vulgui, que no pot festejar. Moltes gràcies. Primer per haver-me convidat per l'ambient quan m'apropiés aquest espai, pel que treballa i per tota la universitat. També de les seves paraules, que la meva impressió, vull dir, la idea no és d'una capisso, sinó que és una obra que ha sortit d'una experimentació, d'un treball de molts anys, que la cosa va començar com mitjan broma i parteix de l'ou de cosir, simplement, i després va evolucionant fins a un camp molt més profund. Després també estic molt contenta perquè és una obra que, quan vaig començar, vaig veure tantes possibilitats que va amb quantitat de possibilitats de continuar i de treballar amb això, i que realment és inesgotable. He fet molts quaders, moltes escultures, moltes fotografies, tota una sèrie de coses, que aquesta és una de les parts que es composa tot el conjunt de l'ou i el còl. En quant al nom, tal qual és, perquè és com és,
I realment el còdol ve de que jo tinc el taller en un carrer que es diu carrer dels Còdols a Barcelona, que és el barri antic de la ciutat, i llavors vaig començar a indagar d'on venia aquest nom i el que representava, i llavors vaig composar una espècie de poema partint d'aquesta forma, que també s'unia molt, o sigui, la forma de l'ou i la forma del còdol tenen una forma semblant, i després tenen una gran diferència, que un és la fragilitat i l'altre és la duresa o la perenitat. I bueno, pues, a partir d'aquí es podria fer una història molt llarga que crec que ja veient-ho pues, més o menys es pot veure. Moltes gràcies per tot i res més. Gràcies. Doncs si us sembla passarem a baix a fer la coberta de cava per iniciar més animats la visita de l'exposició. Gràcies.